crec que el millor és quan saps que aquell nen o aquella nena ho necessita i tu estàs allà per recolzar-los, per fer-los... En aquell moment tu ets la seva família i jo crec que això és el millor que t'emporta. Aquesta maleta i aquesta motxilla, o aquesta maleta, segons com la portis, pensa que tu després la omples de tot el que ells portaven, però la omples del que estàs rebent d'ells.